Molt bones a tothom, us donem la benvinguda un dia més a Nintendo Hype, la comunitat catalana i en català de Nintendo. I avui estem reunits aquí per presentar un nou Hypecast, aquells podcasts propis de la comunitat que no acostumem a fer gaire per motius, bueno, de la vida, però que us oferim en ocasions especials com la que avui se'ns presenta. Si ens seguiu fa temps, ja sabreu que fa anys que col·laborem activament d'alguna manera o altra amb la Marató de TV3, que organitzen això, TV3 i Catalunya Ràdio. I aquest any no podia ser menys, vale? Tot puntualitzant que aquest 2023 dita marató està enfocada a la salut sexual i reproductiva. En aquesta petita xerrada intentarem relacionar aquest àmbit tan complex amb el món dels videojocs, fent una petita recerca dels elements multimèdia que poden tenir alguna referència sobre aquest sector, investigant molt per sobre si els videojocs actualment són una bona eina per parlar sobre salut sexual i reproductiva, i també, com no podia ser d'altra manera, posant en evidència els elements digitals més dràstics, entre cometes, que trobem disponibles a les plataformes de joc i que tracten aquest tema tan important i vital d'una forma totalment oposada a la temàtica en si de la marató, no? Abans que res, però, deixeu-me que us presenti la gent que és avui aquí darrere de la pantalla per donar veu Nintendo d'aire a aquest tema tan complex, per veure si aconseguim posar una mica de llum a la foscor, que esperem que ens denunciïn per copyright per dir aquesta frase. Primerament, tenim en Jordi, en Reiseken, el nostre expert en pizzas de confiança. Què tal, Jordi, com estàs? Molt bones, bé. Aquí aguantant com es pot, amb el pfff que no se'n va. Però bé, estem aquí, portarem el nostre petit gra de sorra en aquest tema. Intentarem que sigui interessant. I tant, ja, clar que sí. Seguidament tenim a la Laura Pic-Pic pels amics i les amigues, l'experta de sang vermella especialitzada en la saga Pikmin. Què tal, Laura, com estàs? Hola, molt, molt bé, moltes gràcies per convidar-me i moltes gràcies per confiar en mi una altra vegada. Home, i tant, només faltaria. Bona presentació, no?, aquesta de la saga Pikmin. Home, i tant. És per lo que la gent em coneix. I tant. I per últim, però no menys important, tenim entre nosaltres un altre Jordi, perquè com que aquí a la comunitat tenim pocs Jordis. Però en aquest cas el Jordi Moyà, el Jordi BDR, el nostre baixista violencià i tècnic audiovisual de confiança. Què tal, Jordi? Ei, bé. I vosaltres, tot bé? Bueno, de moment sí, amb tots estarem per aquí silenciant i desilenciant tota l'estona, però algo farem, va. I bé, un servidor, en Francesc, en Furan, que pel que he dit sobre mi, val més que continuem endavant i que sigui el que Déu vulgui, tu. Abans de plantejar el tema, Jordi BDR, si et sembla si llegim una mica què hi fica a la web de la Marató perquè la gent tingui plena constància de que va tot plegat? Sí, així resumint una mica el que diu la web de la Marató, ens comenta que és la primera vegada que en la Marató tracten la temàtica de la salut sexual i reproductiva, és a dir, les SSIR, segons les seues sigles, que, segons els professionals de la salut, engloba el conjunt de patologies que afecten més a la població en tots els aspectes de la vida i al llarg de tota la seva vida. Són malalties que tenen una prevalència de 3 milions de persones a Catalunya i una incidència que s'estima en aproximadament unes 211.000 nous casos cada any. Els professionals i experts en les SSIR destaquen que les malalties relacionades amb la salut i la reproducció són molt poc conegudes, especialment entre el jovent. En aquesta edició es veuran reflectides les patologies i complicacions relacionades amb l'aparell reproductor, la medicina reproductiva i les vinculades a l'embaràs i al part, entre d'altres. La Marató d'enguany vol posar especial atenció en la necessitat de contemplar la perspectiva de gènere en tots els àmbits de la medicina i de la recerca, i per això la sensibilització sobre la prevenció en l'àmbit de la salut sexual i reproductiva és cabdal. Molt bé, déu-n'hi-do quin tema, per intentar relacionar amb els videojocs, nens. I tant, i tant. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Bé, ara sí, ens introduïm de plena aquesta temàtica i crec que la primera pregunta a plantejar, ja que sóc el guionista d'aquesta història perquè m'ha tocat, crec que és prou òbvia. Vosaltres coneixeu algun videojoc on directament s'hi tracti alguna temàtica o alguna problemàtica des que ha comentat el Jordi? Perquè fer una mica de recerca, sí que és veritat que hi ha alguns minijocs arreu molt concrets i molt humils que tracten temes directament com el de la menstruació i els seus possibles problemes potencials, com per exemple un que es diu UVLAN, que està creat al metavers de Roblox, però sí que és veritat que en algun videojoc generalista no ens ve el cap escena, missatge ni cap acció que faci referència a la salut sexual i reproductiva, no? Anava a dir que no, però acabo de recordar una, fent aquest inici, aquesta introducció, acabo de recordar el Coral Island, que just està sortint ara aquest mes. Sí. Té la representació d'una mare jove amb totes les estries a la panxa, porta com crop top i uns leggings,
i se li veu tota la panxa i se li noten totes les marques de l'embaràs. I és un personatge amb el que tu pots tenir una relació sentimental, siguis tu home o dona, pots tenir una relació amb ella, i a part de tenir la relació amb aquesta mare, convius en el poble amb el pare de la nena i la nena també viu amb vosaltres. Podria dir que és un dels jocs, diguéssim, per totes les edats on més he vist representat el tema de sobretot l'embaràs en aquest sentit. És curiós perquè normalment els jocs que ens poden venir al cap o que tenim alguna idea que s'hi pot assimilar sempre tracten algun tema similar d'una cosa bueno, que no és realista, no? És semirealista o no s'hi pot fer cap paral·lelisme amb la realitat, no? Sí, sí, de fet és que és això, no, ni ho recordava perquè és un tema que realment simplement és una característica que té les marques a la panxa i que simplement té la nena i és un personatge romanceable, diguéssim, però no està més que, no és més que una curiositat. Clar, és que el tema és que queda com a curiositat, no?, el fet aquest. O sigui, que no és, no és de rellevància i que, per tant, no pot haver-hi una transcendència en aquest sentit, saps? És un cas en el que ni tan sols se't ve el cap quan penses en repressió d'aquesta salut, diguéssim, més aviat sexual, encara que sigui la part de l'embaràs, no? Clar, exacte. Perquè no està criticant o no està fent una crítica social o una... No sé, un... Ara no em surt la paraula. Un activisme, saps? Simplement està allà. I vosaltres, Jordi, us ve al cap alguna imatge o alguna cosa que vagi del tema en si? A mi ara mateix no, la veritat. De fet, és que estic repassant la llista dels videojocs que tinc per a la Switch per si hi hagués algun que no hagués caigut, però així et dic, així de moment no em ve ningú en el que es tracta la temàtica ni de forma superficial ni molt menys de forma profunda, la veritat. No. I tu, Reixa, que anàs ve cap alguna cosa o què? Sembla com si aquest tema, en el tema dels videojocs, sigui com bastant tabú. No? Sembla sí, com si... Sí. Són temes que no es tracten gaire, perquè sí que hem jugat jocs com, per exemple, que tracten malalties de salut mental, com, per exemple, el Heal, hi ha jocs que tracten aquests temes, però el tema de sexualitat i tal, si surt una característica, normalment és com una característica que queda allà al mig del joc i ja està. Uh-huh. Per exemple, jo què sé, quan jugues, per exemple, el Xenoblade 3, sí, sí, que hi ha una escena, hi ha una part del joc, no?, que... hòstia, és que faré spoilers si no hi ha jugat algú. És igual, Jordi, tu tira endavant. O sigui, hi ha un moment... És que vas com en diferents espais temporals i tal, no? Uh-huh. Diferents plans. Doncs hi ha uns records, doncs, que es veu com l'avantpassat del protagonista, bueno, una realitat alternativa del protagonista, havia tingut un fill i tot el rotllo. I clar, aquests, saps, queda com un... Sí, el tema de l'embaràs i tal, el tracten com... que està ficat dins la trama, no?, perquè és important, perquè desconeixes uh-huh. realment qui és el protagonista i tal... Però queda com una cosa allà ficada al mig del joc, que clar, és una part del joc, no és que tracti el tema aquest, perquè vulguis no, a veure, és un RPG, no? Però el joc que tracti realment tot el joc, o el gran... O sigui, el com podríem dir? El component bàsic de la trama, no? Mm-hmm. El tema d'aquest, de la sexualitat, és que és... És complicat de trobar, és que... No, hi vas donant voltes i no realment no saps... Perquè o tracten d'una manera barruera, però o exageren molt o gairebé no en parlen. És una cosa molt curiosa. Aleshores, veient que socialment no hi ha cap mena de consum rellevant de les poques opcions disponibles, perquè ja hem dit, hem parlat del Coral Island i hem parlat de que hi ha jocs que ho toquen molt per sobre, no? Clar, nosaltres hem de fer una petita passa enrere per intentar trobar una base més sòlida i passar a parlar de videojocs on s'hi normalitzin les relacions sexoafectives entre personatges, ni que siguin una mica més fantasioses o més enfocades al consum més generalista, no? Com ja siguin persones diversos sexes, gèneres o fins i tot identitats, no? Aquí ja us sembla el cap algun de més famós, no? Per exemple, el Tomodachi Life, el Fire Emblem, el Life is Strange, el Stardew Valley, o per acabar de tancar el cercle, fins i tot podem trobar alguna petita pinzellada a l'últim Pokémon, el Pokémon Escarlata del Porpra, on hi tenim personatges fins i tot transgèneres. Què me'n podeu dir d'aquests jocs, ja que us he triat jocs que vosaltres domineu? Com comentàveu, per exemple, Fire Emblem sí que fa temps que toca aquests temes una mica així d'aquella manera que pots
per exemple, des del Fire Emblem Awakening, anterior a aquest ja n'hi havia hagut algun que podies tenir fills, no?, amb els protagonistes, però a partir de l'Awakening va ser com si s'instaurés el d'haver de... quan combaties contra, amb algun personatge al costat, milloraves la seva relació d'afinitat, no? Exacte. I ja sabeu que si, per exemple, hi havia personatges que... o sigui, hi havia tres fases d'amistat, que anava de la C a la B i la A. Clar, com de contacte, com de contacte personal amb, aquesta, amb aquest personatge, no? Sí. Sí, i cada vegada que milloraves aquest nivell tenies una conversa, no?, amb aquella persona, amb aquests dos personatges. I després hi havia el rang S, que era el de que al final podies casar. Podies casar i després, amb aquell, quan feies un salt en el temps, podies aconseguir el fill. El fill s'atonia d'aquella parella, representava. I a partir d'aquí, a partir d'aquest Awakening, sí que els que venen després el Fates, el Three Houses, l'Engage no tant, perquè l'Engage no hi ha matrimoni, no es poden casar l'Engage. Vam fer com una passa enrere, realment. Clar. Vale? En aquest sentit, l'engage és com un pas enrere perquè no hi ha aquesta màxima relació... Exacte. Sí. Es queda només amb la típica conversa d'amistat. T'anava a preguntar, jo no he jugat mai un Fire Emblem, però em sonava que aquest engage, pel títol i perquè tenia aquella... semblava una mecànica de fusionar, no? Semblava que havia de ser com més incisiu en aquest tema. Sí, doncs perquè... Sí, bàsicament és que... O sigui, com que el protagonista... És que tu quan estàs jugant i veus com parlen amb el prota, amb el protagonista que portes tu, parlen sempre com si fos... com si veiessin Jesucrist. O el profeta, diguem un profeta, és igual. I clar, el tracten com un déu, no creen una relació... O sigui, tots el veneren, tant homes com dones. Clar, perquè Laura, el tema, per exemple, de Stardew Valley, el veus molt diferenciat, no?, per exemple, del que és Fire Emblem. Sí, no, com dic, no conec el Fire Emblem, però pel que ens acaba d'explicar, doncs... En el Stardew, bàsicament, per qui no ho conegui, és un joc de simulació de vida en el que portes una grangeta en un poble. Llavors, una part molt important del joc és la socialització, com fer-te amic dels veïns, i tens tota una barra d'amistat que pots anar omplint a mida que vas interactuant, que els hi fas regals i que els regals els agradin i tot això, no? I llavors, quan arribes al final de la barra i tens l'amistat màxima, tens la possibilitat de fer-te parella. Llavors, després arriba al punt de casar-se i en el moment que t'has casat pots decidir tenir fills. Realment no afecta gaire en el joc, en el gameplay. Bueno, gaire. No afecta res. No. Més que res, el personatge amb el que t'has casat es muda a la teva granja i de tant en tant, a lo millor, algun dia t'aixeques i ha fet alguna petita coseta a la granja, però res que... res. A vegades tens tot d'espersors i et diu, ai, avui he regat, i dic, pues molt bé, perquè no sé què has regat, ho fan tots els espersors. Clar, tornem a regar el concepte aquest de que es tracta un tema molt important de forma molt superficial, no? Ah, exacte, justament és el mateix que passa amb el Coral Island i el mateix que veig que passa amb el Fire Emblem, que són temes que la relació amb el personatge, doncs sí, té una inclusivitat més enllà de lo que pot ser, jo què sé, a lo millor els Story of Seasons, que són més asiàtics i a lo millor més antics, però no sé, els més recents no sé com funcionen, però sí que abans només et podies casar amb personatges de diferent gènere. Ara en el Stardew, per exemple, o en el Coral Island, et pots casar amb personatges del teu propi gènere. Mm-hmm. Pots tenir fills, però clar, el fet de tenir fills no... Simplement et surt un menú que diu, vols tenir un fill? Sí o no? I ja està. I de cop apareix, no? Llavors, realment, tota aquesta... representació de la, no sé com dir-ho, de la relació sexoafectiva amb la parella no existeix, no es tracta en cap moment. Ni les conseqüències d'un mal embaràs o d'un mal estat general, no. D'ànim... No? Tu pots prendre amb humor perquè pots decidir desfer-te dels fills i llavors vas a un mag, un personatge, no sé si és una bruixa o què, i li pots demanar que converteixi els teus fills en palomes. I vinga. Ja és un petit pas per intentar normalitzar una cosa com és l'avortament, de fet. Sí, justament és el que estava pensant, un avortament en el futur, però un avortament tard, però realment no té aquest punt de representació, de fer una... Clar, exacte.
I tu, Jordi, ja que parlant de Pokémon per aquí i tal, com la veus, aquesta relació que hi hagi amb una, bueno, amb una franquícia tan, tan per nens, no? Com podem dir, que al final ja acabem jugant adults al 100%, però que la companyia es pensa que encara està enfocada en un públic molt infantil? Home, doncs, també està bé que ho tracten el tema per a normalitzar la situació, no? Vull dir, al final, si enfoques a la canalla els més petits, ja vas enfocant-los als temes, vas sensibilitzant-los, és més fàcil que després tot això sigui una situació normalitzada i no hi hagi problemes i passen coses com el que passa avui dia, no? Per exemple, en l'últim Pokémon que comentaves, crec que és Damian, si no m'equivoque, corregiu-me, que està considerat com un personatge no binari, i és un, diríem que és un dels protagonistes, un dels personatges secundaris que tenen més importància dins de la trama del videojoc, i això és pues, el que comentàvem, no? Està bé que es doni visibilitat també a altres identitats, com per exemple els no binaris, però per a normalitzar, vaja. Ja el dic, completament a favor i que vagin en aquesta línia, que vagin normalitzant. Al final, el que comentaven també en els altres casos, tant en el Stardew Valley com en el Fire Emblem, no? Que pot ser una mica així poc tractat de forma superficial, però, ostres, ja és un pas. Evidentment no és la situació ideal, però ja anem enfocant-ho i ja anem redirigint-ho. Clar, perquè és com dieu vosaltres, o sigui, tenim nombrosos videojocs generalistes on hi trobem les relacions sexuals entre personatges com a punt jugable, més o menys, que s'explica molt per sobre, però els jocs en cap moment fan cap mena de pas ni per explicar el desenvolupament de tot plegat ni les conseqüències sobre la salut que pot tenir dit procés, sobretot pel sector femení, lògicament. Jo que sé, per exemple, comença tu, Laura, creieu que seria un element a explotar i que tindria certa tirada? O creus que com a societat no estem preparats per trencar aquesta norma no escrita de que els videojocs són entreteniment i ja i no cal tocar aquestes coses? Jo crec que s'han de tocar. Crec que s'han de tocar tant des del punt de vista de representació d'identitats, no? Com des del punt de vista de fer una representació o una explicació de que existeixen les malalties, igual que es fa, i ho mencionava abans el Jordi, amb les malalties de salut mental. Cada vegada hi ha més videojocs que tracten aquest tema i no és necessàriament que s'estigui dient «Oh, que xulo, tothom ho vol patir!» No! Però que existeixen i que la gent les pateix, que són una cosa real i que es pot demanar ajuda, no? I que no t'has d'avergonyir per patir-ho o per passar-ho. Igual que se m'acuden moltíssims jocs, no sé, així dit ràpid, no? Per exemple, el Gris o el Rime, que estan fets aquí a Espanya, no? Que tracten la salut mental, no se m'acut ni un que tracti la salut sexual en una qüestió més de representar una malaltia. Podria ser que n'existissin, que no n'hagi jugat jo mai. Tu recicles, per exemple, què n'opines d'això? És el que comentava la Laura, o sigui, no sé, és que sembla com si hi hagués aquest tabú que no es pugui fer servir aquests temes per crear jocs o que tinguin una importància molt rellevant, perquè al final és el que dèiem, al final són... Quan ho introdueixen, ho fiquen d'aquella manera com si fos una més a més o una anècdota, però no ho exploten, perquè realment, per exemple, com hem comentat amb el tema de les relacions, amb els jocs aquests, sí, tens el drop, pum, ja tens el nen de cop. Dius, clar. Hòstia, no, és veritat. Esquícols, per exemple, no és de Nintendo, ho dèiem, ho comentàvem abans fora de micros, amb els Sims mateix. Els Sims mateix, que és el simulador, entre cometes, de vida. Sí, per excel·lència, com aquí diu, sí. I el tema com el tracten, el tema el tracten... No, és que no tracten tampoc el tema com aquí diu. Sí que pots tenir relació homosexual amb les persones, i si tens una relació hetero i tens fills, què passa? Veus de cop que es fan dos petons, pum, ja té la canalla. Dius, què ha passat aquí? Ara crec que han ficat com una opció que es veuen al llit fent les seves cosetes i la dona es veu embarassada... No sé, crec que... Aquí estaria xulo. Estaria xulo que s'ensenyés, o sigui, no que s'ensenyés, vull dir, que es mostrés, per exemple, el procés de l'embaràs. Sí. I que en els Sims, a lo millor hi hagués tot un procés en el que el personatge femení té el... Bueno, femení o no sé ara com dir-ho de forma inclusiva i correcta, però bueno, el personatge que es pugui quedar embarassat.
que realment se'l vegi durant 9 mesos portant la criatura, que potser hagi d'anar a visites mèdiques o que potser... Aquest tipus de coses podrien afegir perfectament en els Sims i encaixaria amb el que és la mecànica dels Sims, no? Gestionar aquest temps, aquestes visites, aquest comprar coses pel nen. I no es veu. Clar, i a part el plus de qualitat que li donaríem un joc també, perquè sí que és veritat que els Sims són, com comentàvem el Resiken, el simulador de vida per excel·lència, però jo crec que la gent al final tenen com mig por les desenvolupadores d'incloure més opcions, possiblement per rentabilitat o perquè no saben com acceptar la gent o no ho sé. Hi ha una totes aquestes que... coses, per desgràcia, només existeixen en mods ara mateix. Clar, exacte. I tu, Jordi, què creus? Que estem preparats per trencar aquesta norma no escrita o què? A veure, és una mica complicat, no? Perquè al final aquestes generalitzacions... Pues, home, si generalitzem, potser diria que no. Si anem més per trams, per sectors, diríem... crec que en una part sí, una part de la població que està més oberta, és a dir, els jugadors que els agrada més els jocs independents estan més oberts a altres tipus d'experiències, diríem... Crec que aquest tipus de jugador sí que pot ser estar més obert a provar aquest tipus de jocs nous que diríem, no? Que tracten el tema de la salut sexual, problemàtiques que hi hagi en... Vaja, tots aquests temes, no? Si podem algun jugador que siga més casual, pot ser, jo què sé, típic jugador que s'agafa el joc free-to-play de moda en qüestió, juga amb els seus col·legues i tot això, que està perfectíssim, no els diria que estigui malament, però pot ser una persona així que no busca el mateix que els altres en el videojoc, no estiga preparat per entrar ahir. Per tant, ja el dic, és una mica així complicat. De fet, a veure, per exemple, si us recordeu el cas del The Last of Us 2, crec que va ser, quan va sortir el joc, que el que comentaven sempre, vull dir, apareixen situacions d'aquestes però de forma super superficial, que coses normals, que gens estranyes, la relació de, crec que és ell i la protagonista amb... Que té una relació lèsbica amb un altre personatge del joc. No sé si ho recordo, sí, que també va haver una polèmica tremenda a la gent, que dius, però per favor, què passa? És una cosa perfectament normal, no hi ha ningun problema. O sigui... Bueno, amb el Last of Us també va ser polèmic perquè hi havia un personatge femení que no tenia un cos normatiu, també. Això és obrir un meló, perquè també va haver molta polèmica amb l'Aloy del Horizon. També. Sí, i ara se l'està comparant moltíssim amb la noia que ha sortit al tràiler del GTA 6 i he vist un munt de gent cavernícola. Exacte. Dient, no, però és que així haurien de ser les dones en els videojocs. No, no. Hi ha dones amb tot tipus de cossos, amb tot tipus de cares, amb tot tipus de... Clar. I està molt bé que ho representin, que representin la diversitat. I ja ens estem anant molt per la tangencial, perquè això de reproducció i malalties sexuals és... en té poc, no? Però realment és... Al final és representar la diversitat i trobo que no, és que no hauria de fer falta parlar d'aquestes coses, aquestes alçades de la vida. Fa pena que, mira, que es tracti d'aquesta manera. Justament aquest tema em va de conya per presentar-vos una de les últimes preguntes d'aquest blog que farem així més distribuït. Ja sabem que els videojocs, ho sabem perquè ho vivim moltíssim, són un sector que es mou per calés, vull dir, això com tot absolutament avui dia, però... Si acostumem a relacionar els coneixements en línia, la cultura multimèdia, la preservació de la societat a nivell digital, tot això que es diu ara, bueno, han vist que la gent no està preparada per veure, per exemple, un parc complicat com a part natural d'un videojoc que no sigui de nínxol, no? O sigui, això és impepinable. Mm-hmm. Però la responsabilitat de que passi això, principal, de qui creieu que és? De la gent que desenvolupa els jocs o de la gent que els consumeix? Jo crec que de la que els consumeix. Jo crec que hem d'estar oberts a consumir jocs que tinguin representacions diferents, no? També, per exemple, en una mica en la línia, també va haver molta polèmica amb el Starfield, no? Perquè donava l'opció de posar els pronoms neutres. Sí, sí, sí. Sí. I al final és qüestió de no queixar-se, de si tu no et molesta, perquè no t'afecta el fet de que estigui l'opció i que algunes persones puguin escollir-la, no queixar-te. I en el cas de que siguin simplement doncs, una part de la història, no? A la que potser et fa més incòmode, doncs és qüestió de que nosaltres anem aprenent i anem acceptant aquestes coses i les puguem comprar i disfrutar de la mateixa manera que ho faríem doncs, si és, per exemple, un part complicat o una malaltia, de la mateixa manera que ho faríem doncs, amb una malaltia física, una malaltia fins i tot mental, que sembla mentida, que una malaltia mental estigui quasi millor vista o millor representada
una malaltia física, en aquest cas. Clar, o sigui, tu ets el parer de que les desenvolupadores començaran a plantejar-se els temes si la gent canvia la mentalitat, no? Sí, o sigui, no crec que sigui realment que ells s'ho plantegin a partir de que nosaltres comprem, però sí que és veritat que jo crec que part de la responsabilitat és nostra com a consumidors. Demostrar que tenim ganes de que volem això i després demostrar-ho comprant el joc que ho faci. Exacte. I tu, Reixa, què n'opines d'això? Que és problema nostre, de la gent, o de la gent que els fa, que crea els videojocs? Jo crec que és nostre, perquè si la gent mostrés interès per aquests temes, al desenvolupador li interessa vendre, cap i la fi. Clar, exacte. I quan veuen que hi ha aquestes problemàtiques amb quatre tonteries, perquè al final són quatre xorrades. El tema això del The Last of Us que havíem dit, el tema de la Loi i tal, a la que veuen aquests merders pensen, hòstia, que potser l'estem liant i realment és una xorrada, perquè si la gent tingués la mentalitat una mica oberta en aquest sentit, veuria que això al final són tonteries, al final, bueno, tonteries. Sí, viu i deixa viure, bàsicament. Vull dir, no sí, té exacte, no? Clar, a veure, el joc està fet per jugar, realment. Tan faria, o sigui, el que passa és, clar, a la que veuen que volen intentar obrir-se una mica, la gent salta de huello, i la gent, i clar, pensa, bueno, no ens mullem gaire, fem-lo, bueno, no, intentem no tocar gaire el tema aquest, i passem una mica de puntetes, i mira, fem la petita reivindicació, però no ens immerdem, perquè si no, no vendrem res. Clar, això s'ho poden permetre potser els grans desenvolupadors, i els indies potser van més al detall, no? O sigui, amb el fet de vigilar més, potser, o què? Jo penso el contrari, eh? Jo crec que els indies tenen més marge, no perquè tinguin el marge o perquè s'ho puguin permetre, però perquè el no estar lligats, per exemple, jo què sé, Nintendo això no ho faria mai. Clar, Nintendo trigarà en ensenyar representació. Si no està ensenyant ni representació LGTB i aquesta la tenim aquí normalitzada des de fa un munt d'anys, perquè arribin altres malalties o altres representacions, trigaran. Però un indie pot fer el que vulgui. A lo millor és una persona que diu, doncs jo vull representar una situació que tingui a casa, una situació que vulgui fer pues, una crítica social o una... No? I jo crec que tenen més marge perquè no tenen a ningú a sobre que els hi doni una directriu o que els veti o que els capi. En el moment en què entren aquí hi ha les publishers i els inversors, ja és un altre tema. Clar, a veure, a mi tenia al cap, per exemple, el tema que comentau del Grand Theft Auto, de representació de la dona com a element empoderant i com a llibertat i tal. Clar, m'ha xocat el concepte aquest que em deies, Laura, de que sí que és veritat que els indies tenen molta potència a l'hora de poder representar el que senten la gent, però a la vegada jo crec que han de vigilar molt més a nivell econòmic perquè els hi va la vida, com aquí diu. Perquè si hi ha algú que els hi demana els boicots, que és... Ja sabem que la gent que està una mica més espaiada al compte demana boicot pels videojocs a la que veuen un petó lèsbic entre persones o la que veuen que una persona no és normativa, saps? Llavors, clar, és una balança una mica complicada d'intentar equilibrar. És una llàstima que com a consumidors ens estiguem perdent moltes coses perquè hi ha quatre perfils concrets que criden molt per no dir res. O sigui, amb un missatge molt buit i molt, bueno, menyspreable. O sigui, estic molt d'acord en el que dius, però al mateix temps trobo que justament aquestes crítiques bèsties se'ls hi faria molt abans a les companyies grans que s'atreveixin a fer aquests temes que no a un indie. Simplement els haters probablement passaran de l'indie. Llavors la gent que realment tingui aquest interès pot recolzar l'indie i a partir d'aquí començar a obrir camí. Clar, jo crec que és una... Sí, és començar a posar la cunya perquè comencin a fer força i a apretar. Exacte. I és, jo crec que és la gent que pot tenir el primer clau. I tu, Jordi, què penses que és? Culpa de la gent o de la gent que els desenvolupa? No, coincideixo amb vosaltres, que és culpa de la gent i bàsicament els motius els que heu comentat. És que no puc afegir res perquè és que heu dit tal qual tot el que pensava. I entre Laura i Reise que ho han comentat tal qual com ho veia. Sí, va, idèntic. I havent parlat de tot això, creieu que en algun moment podríem arribar a veure algun videojoc que disposi de la salut sexual i reproductiva com a part natural de l'aventura i no a pinzellades com anar parlant ara?
o és un tema que està condemnat a ser de nínxol i com a temàtica de jocs menors com els que, com el que us comentava al principi de Roblox i tal? Doncs jo crec que un dels gèneres que pot integrar-ho de millor manera i que podria tenir molt d'èxit són justament l'exemple que has posat abans del Life is Strange. El ser uns jocs que tenen aquell... No sé com dir-ho, tenen un to com si fossin indies sense ser-ho. Bueno, no sé si l'estudi es considera indie, no estic segura, però diria que no. Life is Strange? Sé que els desenvolupadors són una gent que es diu Don't Not, però no sé qui hi ha darrere ficant pasta. Square Enix, em sembla... Jo ho he dit, vale. Em sembla, sí, eh? No? Vale. No, és que a vegades hi ha companyies que els confonen, sí, molt i clar. Sí. Doncs mira, justament trobo que és un tema si es tractés, per exemple, un cas d'un personatge que tingui una malaltia i que ha de prendre decisions greus, importants, sobre com abordar aquesta malaltia i potser doncs, m'enfado amb no sé qui, aquesta persona em deixa de parlar, però llavors després no em porta al metge i això farà que tal o qual i que tingui aquestes decisions importants, difícils, dures. Crec que encaixen molt amb la temàtica de Life is Strange. Fins ara s'han tractat en els jocs temes importants i greus, no? Sobre la família, sobre famílies desestructurades, joves amb problemes, sobre drogadicció més o menys, fins a cert punt. Trobo que és un estudi i un tipus de jocs que encaixen molt amb la temàtica. És a dir, que tu consideres que sí que es podria arribar a veure en algun moment, eh? Sí, i de fet m'agradaria. Ui, tant. I tu, Reisekan, per exemple? Jo crec que es podria arribar a veure, es podrà arribar a veure, quan un cop hi hagi un canvi de generació amb els creadors. Sí, tant tard vols dir que ho arribarem a veure? Per exemple, els estudis japonesos potser costarà una mica més, perquè, o sigui, el tema aquest el tracten, però el tracten d'una manera que a vegades se'n fan com, entre cometes, burla, o exageren molt, o fan una temàtica que van passats de voltes. I els estudis occidentals, que podrien ser els que estan més mentalitzats amb el tema, amb la societat, no? Que està una societat més mentalitzada amb el tema aquest de les diferents situacions sexuals i tal, jo crec que... podrem veure abans amb un joc fet per estudis occidentals que amb orientals, diria jo. I a sobre, quan un cop hi hagi el canvi de mentalitat amb nous creadors, que vinguin creadors més joves, que estiguin més conscienciats amb el tema... No sé, jo crec que a partir d'aquí, però esclar... És a dir, que fa falta un canvi social a nivell mentalitat i a nivell generacional, i sobretot creus que vindrà per part de la part occidental del globus, no? Jo crec que sí. De fet, el que estàvem comentant, en aquests casos de Last of Us i tal, ja estan fets per estudis occidentals i es nota que hi ha una diferència, no?, amb el tractament. Canvi de mentalitat també de les noves generacions, perquè en principi la nova generació hauria de créixer amb un respecte més evident que, per exemple, el que hem viscut, per dir alguna cosa, els nostres pares, o, entre cometes, a la meva edat. Això és un tema que ja s'està parlant i ja la generació que puja ja puja amb una mentalitat diferent. Jo ho estic notant molt, jo sóc la gran de tots els cosins. I ho notem molt, per exemple, ara que vindran dinars familiars i quedades per Nadal i tot, es nota molt, no? Com pugen els que ara estan a la primària i secundària parlant de... Ah, doncs sí, doncs la meva amiga té nòvia. I jo això, quan jo anava a l'escola... Ni pensar-ho, jo no conec... O sigui, per estadística algú havia de ser gay o lesbiana i no en coneixia ni un. Exacte. Bueno, i estem parlant com si fes 20 anys. Però no, nosaltres tenim 24, 28 i 30 anys. Vull dir, som encara una generació mitjanament mig jove, entre cometes. Sí, jo em porto 10 o 12 amb els petits de la família i és això, una diferència de 10 anys és brutal, la diferència que es nota, no? Per exemple... Ma germana em parla de que amb les seves amigues parlen de salut mental, parlen de... Està normalitzat l'autisme, tenen una amiga en el grup que és transgènere. Tenen, no sé, està molt guai que s'acceptin aquestes realitats i que se'n parli amb tanta normalitat, tal com parlen ells, i jo escolto els seus amics parlar-ne, i em sembla molt guai. I jo crec que és aquesta la generació que haurà de pujar a estudiar desenvolupament de videojocs i fer-los. Sí, és que realment és això. O sigui, per això he comentat el tema del canvi de mentalitat, perquè jo amb 38 anys
L'escola no se'n parlava, això. De tot el tema de sexualitat, havíem tocat molt poqueta cosa així de refiló i gent de la nostra, de la meva edat, en relació així de l'institut i tal, hi havia algun... Però saps allò que semblava que, bueno, com una cosa estranya, sí. Per dir-ho manera. Clar, això ha canviat molt en poc temps, per sort, anar canviant. I jo crec que és això que anem, o sigui, jo crec que aquest canvi, amb el tema de que puguin tractar aquests temes amb uns videojocs, serà en relació amb els creadors que hagin de venir ara, amb els que estan, diguéssim, començant ara a començar a fer jocs i estan, que són, bueno, que estan començant a treballar d'això. Jo crec que vindrà per aquí, crec. Sí, jo crec que tenim el pas intermig en el que veiem la comencem a veure bona representació LGTB i encara falta un pas més enllà, no? Mm-hmm. Perquè comença a aparèixer aquesta representació, però jo crec que ja n'hi ha i és molt bona i fa falta, doncs, això, la següent generació. Clar, perquè ara que... Digues, Jordi, perdona. No, sí, que talment això, sí. Doncs això, ara que han vist que els videojocs encara tenen un recorregut molt llarg per recórrer per parlar de salut sexual i reproductiva, i creieu que s'ha... Si nosaltres, a qui creieu que hem d'educar més, doncs? A la gent jove o a la gent gran per sobre aquest tema? Crec que cal educar a tots, però al final el focus... Crec que cal fer important focus en les generacions més joves perquè és el futur, al cap i a la fi. És a dir, també és educar a la gent gran que tens avui dia. Evidentment, no vas deixar-los despenjats, però, evidentment, has de poder especial atenció en les generacions que venen, perquè si no les eduques, pot desenvolupar la cosa en altres coses, situacions. Per exemple, mira, no té res a veure, però el tema del català, jo ho dic sempre, en TV3, que van llevar el Super 3, això ha fet molt de mal, això ha fet més mal que una pedregada, perquè les generacions que no han tingut dibuixos en català, avui en dia no parlen català. Totalment, totalment d'acord, anava a dir el mateix. És a dir, educar és la base i anar pujant, no? Exactament. Molt bé. I tu, Reixec, en què en creus? També, els joves. Els joves sempre, eh? Jo, principalment, els joves, perquè al final és això... La societat s'ha construït a partir del... Que tots hi estem formant part, però els que han de fer la societat del futur són els joves. Doncs ara que m'ha arribat una petitíssima, molt petita conclusió de com podem relacionar la temàtica de la Marató d'aquest 2023 amb els videojocs, abans de passar a la segona part de la xerrada, us deixem amb una bateria de jocs on hi trobareu la salut sexual i reproductiva plasmada d'una forma, bueno, bastant difusa, com hem parlat, però almenys de forma molt sana i amb un cert sentit i pes dins de l'argument de la història, així que som-hi. Doncs bé, ara que hem deixat una mica enrere la conversa sobre la part raonable, direm, de la temàtica d'aquest podcast, entrem en una segona part que, bueno, una mica més rocambolesca, que passarem una mica ràpid, però que no podem obviar, lògicament. I és que si parlem de salut sexual i reproductiva dins dels videojocs, la gent que estigui més ficada dins del sector i del mundillo, per dir, entre moltes cometes, haurà observat com fa temps a les botigues digitals hi ha una tendència bastant escandalosa d'oferir al públic, a tota mena de públic, recalco, una sèrie d'aplicacions, minijocs o jocs complets de dubtosa qualitat, amb la pornografia suau i de ficció com a tret característic,
Per tant, primera pregunta que us llanço, que em contesti, que tingui el valor de ser la, el meu primer a dir-ho, no? Heu vist la Nintendo eShop alguna d'aquestes aventures? I si és així, què us ha cridat l'atenció de la miniatura del joc o de la descripció del mateix? Començo trencant el gel dient que Nintendo, per sort, no me n'ha recomanat mai cap. Sé de la seva existència perquè se n'ha parlat molt i de fet és una cosa que sorprèn molt que estiguin justament a l'eShop de Nintendo, sent Nintendo sí, com és. Sí, sí, però... perquè recordem que Nintendo és molt restrictiva amb aquest tema i a poc que vegi una mica de més carn del compte o alguna cosa i... que no li agrada... O fins no... i tot algun asset, alguna cosa, tipus un arbre que sembli que podria representar... Et diuen que ho canviïs. És molt estricte amb això. Però... però no tinc la sort de que no n'he vist mai cap. Sí, s'han enginyat de forma de poder publicar aquesta mena de coses saltant-se una barrera que és Nintendo, que ja sabem que és una cosa molt restrictiva i que a la mínima que, com deia la Laura, que publiquis una cosa que no que deu malament o que et mira malament, no entra a l'eShop. Però pensa que tens coses que dius, i això com ho hem pogut publicar? Exacte. Perquè perquè tu, que... Jordi, sí que com a creador de contingut que ets i tal, hi ha desenvolupadores que t'han ofert els seus videojocs i que tenien aquesta temàtica, no? Sí, sí, sí. I n'he pogut provar algun i realment has de tenir estómac per jugar aquests jocs, eh? O sigui, no per... qualitat, també, eh? Sí, no per el tema de contingut, perquè al final tampoc ensenyen res, o sigui, tampoc es veu un acte sexual, per dir-ho, no es veu sexe explícit, per dir-ho manera, sinó que el joc funciona malament, el control va fatal, no tenen cap tema d'interès per jugar, o sigui, jugues per la gracieta de dir, oi, a veure què passa aquí, però fora d'això, el joc no té valor per res. O sigui, és a dir, que és totalment buit, entenc, eh? Sí, sí, totalment. Per exemple, un títol que podríem dir en aquest sentit, que l'he comentat a vosaltres fora de càmera, és un títol que té per nom Kentarim vs. Evil. Sí, sí, exacte. Tu jugues aquest joc i dius, està fet per estudiants o alguna cosa. Gràfics... Havia entès que estaves dient que ell jugava. O sigui, tu jugues. I... No, per favor. Perdó. L'he provat algun d'aquests. I realment, perquè m'han donat les keys i tal per poder jugar, i realment són jocs nefastos, eh? La gran majoria són jocs nefastos. Els que he disfrutat més en temàtica, entre cometes... Eròtico? Són els jocs de pòquer. Uh-huh. En els jocs de pòquer, no, del solitari, perdó, del solitari. Clar, que al final... Però això ja no és una època també una mica que fa olor a naftalina, Jordi? Això del pòquer així amb temàtica picantona sí. I tot plegat? Sí, sí, és que aquests jocs, jo els recordava dels salons recreatius. Clar, i m'estàs parlant de fa, què, 40 anys, no? Ah, això fa... Però és perfectament 30 anys. Ara mateix, la gent aquesta que parla amb neologismes aquests que diu una gent jove avui dia de red flags i tal, se'ls hi ha encès totes les alarmes, eh? Sí, sí, totalment, totalment. Sí, sí, perquè vegueu com estem encara ara a nivell digital i multimèdia, també, que sí, sí. Vull dir, sembla que estem evolucionant molt perquè hi ha jocs de molta qualitat i tal, però no podem deixar de banda de que si es parla de salut sexual i reproductiva, com és en aquest cas, bé, immediatament la gent que està ficada dins d'aquest sector directament pensa en aquest tipus de coses i és una llàstima molt, molt grossa i molt, bueno, fa molta llàstima també. La característica principal que podeu trobar en aquests jocs és que quan, per exemple, aneu a l'eShop, normalment la imatge que et fiquen són 3 o 4 noies, si són tipus manga, que no estan quasi ni ben dibuixades, per dir-ho, no estan en una animació superperfecta. Però què passa? Els atributs super exagerats. Clar. O picantó. Sí, aquí tenim el trio de ases, eh? Vull dir, el sexisme, el masclisme... aquí ho tenim tot, eh? A més, el factor de que segur que són noies superjoves, que no serà mai una dona de 30-40 anys. Exacte. Ah. Sí, sí, vull dir, aquí saltes totes les alarmes, eh? Sí, totalment, totalment. Però a més, el que us comentava, allò del Hentai vs. Evil, és que a més, el gameplay és cutríssim, o sigui... El joc es basa que et deixen una noia amb una gàbia picada al mig del mapa i tu vas amb una noia, lleugereta de roba, amb ametralladores, amb pistoles, amb el que sigui, amb tot d'armes,
I t'has d'anar carregant tots els zombis que vas trobant, vampirs, bueno, dimonis... Bueno, intueixes que són dimonis, intueixes que són vampirs, perquè el disseny és horrendo. I has d'anar a buscar la noia que està ficada a la gàbia. O sigui, això és la base del joc aquest, o sigui... Sí, que no deixa tenir el component aquest fantasiós, que hem de diferenciar també que els videojocs no tenen res que veure a nivell físic, vull dir, són coses multimèdia, inexistents, són zeros i uns plasmats en una pantalla, i que la realitat és la palpable. Però sí que és veritat que abans parlàvem del concepte aquest d'educar des de la digitalització, no? I clar, que alguna persona que és fàcilment influenciable tingui aquest concepte dels videojocs, doncs clar, ja el portarà a pensar, no? Pot ser que, bueno, que està tot distorsionat, no? Que tingui aquesta imatge dels videojocs i que tingui aquesta imatge de la figura de la dona. Que això també és un tema delicat, no? Per exemple, se m'ha acut un joc superfamós que tothom ha provat, el Genshin Impact, sí, que... Totes les noies van amb faldilla curta, que gairebé se li veu... Saps què vull dir? I van totes amb unes samarretes com ajustades i... Llavors, vull dir, és sexual? No. Però dona una imatge de que totes les dones han de tenir aquest cos perfecte i han d'anar ensenyant i que han de tenir... Saps què vull dir? Fins i tot en un joc que es considera family friendly, no sé quin pegui té, però probablement no gaire elevat. I que tothom hi juga i tothom el coneix i que molts nens el juguen i no dona peu a la diversitat. Exacte. Bueno, sempre te fiquen l'excusa de que per molt que sembli una noia molt jove, et fiquen l'hora de que pot ser de 3.000 anys o que és la filla d'una diablessa que no existeix. O sigui, sempre juguen amb la trampa aquesta d'intentar justificar el que no és justificable, també. Aquesta és l'altra. Tu, Jordi, Mollà, què en penses? És una mica el que he vist és això, que vas per l'eixop buscant, això que vas buscant d'ofertes, no? I és el que comentava Reisek, en què veus la imatge, veus la primera imatge i és que no et cal ni entrar perquè hi ha la primera imatge, després tot el que comentaven de la naftalina, com es diu, la trinitat que havies dit tu abans. Sí, sí. I és que només en la primera imatge ja ho veus i dius, fora, passant, és que no vull ni veure-ho, ja està, vull dir... És molt descarat. El que em fa pujar la mosca al nas ja no és el propi contingut en si del joc, el tema de la realitat i la ficció, sinó el fet de qüestionar-me el perquè de tot plegat, no? Perquè sempre s'ha dit que tot té un públic, però, sincerament us ho dic, jo no sóc capaç d'entendre com pot ser que hi hagi hagut una proliferació tan bèstia d'aquesta mena de contingut i que no només no s'estigui parant, perquè cada vegada n'hi ha més, com podeu observar, sinó que les empreses, com Nintendo, ho estiguin permetent. O sigui... Què creieu que passa aquí, vosaltres? Jo no sé si té alguna relació, però també hi ha hagut molta proliferació d'aquests temes entre l'app de l'OnlyFans i el que està passant a Twitch, que ara és el més sonat quan es parla de la plataforma, no sé si ho heu vist, però un munt de directes amb les noies literalment sense roba. No se'ls hi veu res perquè no està en pantalla, però es veu suficient com perquè se sàpiga que estan sense roba. I... Sí. No entenc com, en primer lloc, com Twitch ho permet. I en segon lloc, com és que tenen tant de públic com perquè els hi compensi més fer això que fer qualsevol altra cosa, literalment qualsevol altra cosa. Clar, el problema és que no ens podem ficar al cap de la gent que consumeix aquest tipus de coses i nosaltres el màxim que podem fer és especular, no? En aquest sentit, vull dir, nosaltres ens podem imaginar, per exemple, que pot ser pel morbo que dona, que, bueno, que això també fa una olor naftalina potent... Però ja està, vull dir, el màxim que podem arribar el gruix de la societat per entendre aquestes coses és simplement això, és el morbo i els gustos sexuals i afectius de cada persona. Però clar, a la que ho analitzes una mica més a fons és quan et comencen a saltar totes les alarmes i no arribes a comprendre el perquè de tot plegat. Sí, jo fa poc, no recordo exactament en quin context ho vaig veure, però vaig veure algú que intentava posar-se en contacte amb la gent que donava més diners en aquestes noies, especialment no sé si era de Twitch o alguna cosa així que és, diguéssim, públic, i la persona deia que la raó per la qual ho feia era perquè tenia interès en que la noia sabés que existís per si hi havia alguna possibilitat de tenir una relació afectiva. A mi em sona que això va fer el Bitey Bite, em sona molt, i que ho va fer amb la gent que bueno, que als directes de TikTok donava... Aquesta cosa que ara, bueno, regales caramels i regales com stickers o emojis a canvi d'un preu, per exemple, una rosa costa, jo que sé, 5 monedes i un caramel en costa, jo que sé, 10. Però clar, les monedes són diners reals.
Llavors, la exacte. Gent donava per tal de que la persona que havia darrere la pantalla li fes cas, no? Exacte, sí, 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 era això. I a més era amb el cas de les noies aquestes que fan de NPC, ai, sí, de NPC, que NPC, no, és, sí, sí, sí. No és tan sexual en el sentit que elles no van despullades, o almenys de moment no donéssim idees. Sí, però sí que darrere fons té la mateixa idea i al final és gent amb aquest morbo, amb aquestes ganes de... Perquè sabem tots que no és perquè sigui superdivertit i entretingut. Mm-hmm. Reixa que no, Jordi, que estic, penseu? Jo estic flipant un poc perquè de Twitch sabia el tema dels hot tabs i tot això, però el que esteu comentant ara, vos ho juro que ho desconeixia i estic flipant. O sigui, està sortint ara molt, o sigui, des de fa 2 o 3 dies, eh? No porta més, bueno, almenys que sí, ho hagi vist. Pues estic flipant, la veritat. Em pareix bueno. Ja absurd, no sé quina paraula posar-li. Però bueno, el motiu de tot això que al final quedem de per què es permet? Perquè, no sé, l'única raó que me s'ho puc acordar és que perquè els dona diners i ja està. Això no va dir. Perquè els dona diners i com els dona diners, ahí, els diners i ja està. Capitalisme. Perquè mou molta pasta, segur que és això. O sigui, no hi ha una altra raó. La qüestió és perquè Twitch no és més com YouTube i YouTube és molt, molt family friendly. Al final és de Google i Google també és molt family friendly. I Reixa, que volies comentar alguna cosa fa una estona? Bueno, i per exemple, si tu vas a... Per exemple, l'au de Twitch i tal, però si aneu a Kik... Bueno, vull que s'ha salvat. Allò és bestial. Allò ja no és... Allò és un altre nivell. O sigui que... Clar, ho estem relacionant molt amb el tema del gènere i de la figura de la dona com a... Bueno, com a figura de morbo, com a que diu, no? Però sí que és veritat que és molt trist el concepte aquest de que els videojocs i de part multimèdia no puguin plasmar una imatge realista de la dona i de les seves problemàtiques que tenen a nivell de sexualitat i tot plegat, no? O sigui, clar, és que són tot més incògnites que respostes en aquest sentit, clar. Estaria molt interessant també un tema, o sigui, un videojoc que tractés el problema des del punt de vista de la noia, no? Crec que hi ha, per exemple, simuladors de ser streamer famós. Crec que, de fet, em sona que n'hi havia un que ets una noia i que has d'anar... És un gestor i has d'anar a gestionar les visites que tens i si t'has d'alimentar i no sé si t'has de dutxar o no sé com funciona exactament. Recordo que algú me'n va parlar. Bueno, el tema del gestor també collau. Sí. O sigui, no sé, no conec el videojoc realment, o sigui, sé que me n'han parlat, ¿vale? No sé si aquí entra a ser un joc problemàtic o no. Però en aquest tipus de jocs en el que potser pots agafar el rol d'una dona a internet, potser es podria fer una crítica social contra això, no? Ah, exacte. Uh-huh. Perquè amb tot això que heu comentat, creieu que en algun moment aconseguirem tocar la tecla correcta per tal que aquesta mena d'aventures es categoritzen, bueno, com a nínxol perquè la seva presència es vagi reduint? O, al contrari, creieu que serà una cosa que anirà en augment veient com va el món? A mi m'agradaria pensar que això s'anirà reduint, igual que s'ha anat veient com s'ha anat reduint de forma, a més, bastant dràstica, l'homofòbia o el masclisme. Segueix havent moltíssim. Però és evident que n'hi ha menys que fa 30 anys o 50 anys, no? I jo crec que és qüestió de tenir molta paciència, que això no s'acabarà d'un dia per l'altre, no... Demà no ens llevarem i... Oh! S'ha acabat! Però crec que anem en molt bon camí. Reixa, que en Jordi, vosaltres què creieu? Que s'anirà reduint o al contrari s'anirà augmentant tot plegat? Sí, s'anirà reduint. Al final els canvis en la societat, com ja deia Laura, són lents, però és el que comentàvem, l'evolució és clara, estaria millor que fora més ràpida, evidentment jo crec que tots pensem això, però que anirà a poc a poc i sí que acabarà canviant també, per a bé. I tu, Reixa? Jo crec que també. És que com que és tan complicat el tema de la societat, és segons els ambients que es mou els joves i tal. Més n'hi ha alguns que avancen molt més ràpid en aquest tema, com altres que veus de cop que sempre fan com molt de soroll, perquè al final deixen de ser quatre, que fan molt de soroll, que encara es veu com una societat, com si no acabéssim d'avançar, no? Però sempre som quatre, al final, però fan molt més soroll que no pas la gent que veu, que comencen a veure el canvi. Sobretot les xarxes al final no... Sempre diuen, no, és que la gent, el que diuen a les xarxes, al final, el que es reflexa a les xarxes són quatre...
entre cometes, quatre gats, comparació amb la societat en general, no? Mm-hmm. Però aquests fan molt de soroll. És el problema. Clar. Però, és a dir, nosaltres som positius amb aquest tema, eh? Perquè jo vaig d'una forma de que mentre hi hagi diners per promocionar certes coses, el canvi serà molt, molt complicat, eh? És això que comentàvem. Com que es mouen calés, també a part... És a dir, sí que estem avançant molt en aquest sentit i amb el fet de, pues això, d'intentar introduir més naturalment la salut sexual i reproductiva, per exemple, però sí que és veritat que si, bueno, la part que... Jo sempre soc l'alegria de la casa i sempre sempre vaig a lo pitjor, no? Però mentre hi hagi diners per tal de que certs discursos tinguin molta més potència, es continuarà expandint per tal. Per tant, socialment, o fem un canvi molt gros i de molta gent, o qui tingui més calés sempre continuarà dominant un tema que, bueno, que molta gent veu que no és bo que la gent hi tingui contacte, però com, clar, com que amb un bitllet a la boca es fa callar molta gent, doncs ja està liada. Aquí és on entra just el que preguntaves al principi. Qui té el poder? Aquí el poder el tenim els que comprem. I aquí és qüestió de que nosaltres aprenguem, nosaltres estiguem conscienciats i sobretot aquí el poder el tindran les generacions que pugen, que estiguem conscienciats tots i que certes conductes no les fomentem, no les premiem comprant els jocs o veient les sèries o el que sigui, no? Res, doncs, lògicament, havent parlat sobre aquesta qüestionable temàtica, considerem que aquest no és ni l'espai ni el moment per donar a conèixer aquesta mena d'aventures, tot i que n'haguem parlat, eh? Però sí que m'agradaria donar pas a la segona i final bateria d'imatges, on la sensualitat, que no la sexualitat, pren totalment el protagonisme de l'aventura i, tot oferint-nos una fantasia de poder molt potent, recalquen l'empoderament com a eina per fer entendre al jugador que més enllà de tot allò físic, existeix un poder il·limitat com és el de l'autoestima i l'autosuperació. Així que som-hi i a veure'm quines sorpreses ens trobem. Doncs res, gent, fins aquí la xerrada de la Marató que organitzen TV3 i Catalunya Ràdio que us oferim des de Nintendo Hype. I vaja, tot puntualitzant altra vegada que aquest any dita Marató està enfocada a la salut sexual i reproductiva. Ja sabeu, teniu molts canals per contribuir econòmicament a fer d'aquest petit racó de l'espai un lloc millor amb les vostres aportacions o el que sigui. I nosaltres, ja ho sabem, som nintendohype.cat, la comunitat catalana i en català de Nintendo. I ens podeu trobar arreu de les xarxes, sempre amb el nom comunitari. Però abans de tancar el podcast, primerament, Jordi Mollà, moltes gràcies per ser per aquí. A vosaltres. Espero que ho hagis gaudit, tot i ser un tema molt complex. Xame, sí. Rei Seken, igualment, nen. Gràcies, és un plaer, de veritat. I espero que us hagi agradat a tothom i no ens hagin fet pesats. No, espero que no. I per última, però menys important, Laura, com sempre, un plaer enormíssim que vulguis sempre venir aquí amb nosaltres i ja saps que és casa teua, que quan vulguis tens les portes obertes, eh? Home, doncs moltíssimes gràcies, ja dic, moltíssimes gràcies per comptar amb mi, per la confiança i per comptar amb mi per algú tan important com la marató i la salut. Sexual i reproductiva. Exacte. Ara aquí la bona gent de postproducció, és a dir... qui faci això, us deixarà uns cartellets amb la gent i on podeu trobar els seus canals i tot plegat, vale? Però mentrestant nosaltres, ja ho sabeu, som nintendohype.cat, així que fins la pròxima i adeu. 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 Adeu.